Vincles per la diversitat és contacte entre persones i respecte per la diversitat. Des del 2020, el coronavirus ens ha trastocat la vida de maneres que mai hauríem imaginat. Les mascaretes, la distància de seguretat i el confinament no ens han deixat més opció que allunyar-nos. Potser ja és hora de començar a recuperar vincles o construir-ne de nous. En aquesta sessió ens centrarem en conèixer i desmuntar estereotips i prejudicis sobre persones que practiquen la religió musulmana, especialment dones. I per això avui hem convidat a la Mina, a la Khulud i a la Hajna. Soc graduada en Psicologia. Estic actualment estudiant un màster en Psicoteràpia d'orientació psicoanalítica. Soc estudiant, estic estudiant a la universitat el grau de Farmàcia. Soc secretària de la cooperativa dels bancs ètics que es diu Coop Halal. Soc activista social. Hay muchos estereotipos, prejuicios y discriminación. Però d'altra banda em pregunto, per què tinc jo la necessitat de saber per què portes el jihad o no, quan tu pots portar el que vulguis, però jo és com que necessito identificar-te amb alguna cosa. Per això el significat del mocador que porten el hijab per todas las donas no es el mateix. Pues muchas veces el lenguaje corporal, como ya hemos dicho antes, es suficiente para perjudicar si alguien no lo dice con sus palabras, lo dirá con su mirada. Que sempre generalitzem de forma molt fàcil, però deixar de fer-ho és sempre difícil, no? Amb la bici, un abans i un després. Jo fa 3 anys que porto mocador. Quan no portava mocador sempre anava amb la bici i no hi havia problema. Mai ningú em deia res. El següent any em poso un mocador, vaig en bici i la gent em comença a dir ves per carrer el bici, mentre que no hi ha cap carrer el bici. Una morita con bici, vete a tu país. He patit també personalment molt, com vosaltres. Estem lluitant contra el corrent. Tu ets diferent que jo, ja no sigui perquè som diferents religions, sinó manera de pensar, manera d'actuar, però ni tu ni jo som pitjors. I l'altra cosa que potser, l'altre punt és organitzar conferències, seminarios y eventos para iluminar lo desconocido, como esta formació. Necessitem més gent com vosaltres. Els canvis a la societat s'aconsegueixen amb els petits. Amb les petites coses, no? El més important, sobretot de cara a construir aquest vincle i de saber-nos relacionar millor els uns amb els altres, és fer un treball comunitari. Des de l'educació jo crec que es pot canviar moltes coses. Perquè el que cal és que les coses siguin realistes. No cal ni que idealitzem, ni que diguem, ni que els que són discriminats vagin de víctimes, ni que els que discriminin vagin de que ho sabem tot. Jo crec que cal realitat.